Not sent to. Dies de fúria. Primera vegada al Palau de la Generalitat. Bueno, és que la veritat és que impressiona, no? El pes de la història, eh? Tants anys de submissió, no? Mira quins acabats, tu. Foc al sostre, foc al sostre. Com ho devien fer, això, tan amunt? Allà tenim un llaç groc, de portes endins, perquè de portes enfora hi ha el problema aquell de que ho poses, ho treus, t'inhabiliten... Cuita! Taronja. Ah, me la menjaré. Doncs ara toca que ens escrigui el seu paper el monstre final del reportatge, l'home més important de Catalunya, el molt honorable president de la Generalitat, Pere Aragonès. Hola, què tal, com estem? Hola, Pere, doncs molt emocionat. Ara pots aprofitar, perquè jo aquest to de... que tinc jo com així una mica canalla, una mica catxondo, doncs als polítics els va molt bé per treure aquella vessant una mica més... Més catxonda. Més catxonda. Escolta, avui intenta evitar petites cagadetes d'aquelles que fas a vegades, com el dia de la pinya. És que em va fer molta gràcia, jo de la pinya. Quina és l'última fruita que menja vostè? Pinya cada matí, això. Però pinya ve de lluny? Bueno, però també se'n fan i també n'arriben al país. Sí, sí. Va ser una cagada. I a més ho intentava arreglar i no tenia arreglo. Si has pogut dir la poma de Girona. Home, si haig de Lleida, jo si dic la poma de Girona, això, aquest, em sembla que també hagués tingut problemes. Sí, sí, sí. Pere, Sant Joan, tu com el celebres? La revetlla de Sant Joan, bueno, com la celebres? La majoria de gent. La majoria de gent la celebra borratxa, drogada i tirant petardos. Trobada amb els amics, algun petardo. Algun petardo? Que tirarem. Ens estem començant a conèixer i a entendre, també. Sí, sí, sí. Espera, perquè hi ha la plaça de director de TV3 vacant. Després. Ho parlem. Fem així por lo bajini. Exacte. Com el PSOE. Bueno, si vols que faci de PSOE és que no dic res. El que et demanaré és que facis autocrítica. Aquest paper, que és groc, en un clar guinyo... És taronja. És groc o no és groc? Un groc taronjat. Vols que et doni alguna idea? Va, vinga. Podries penedir-te, per exemple, del mer fet d'haver-te presentat a les eleccions? De dir, hòstia, me'n penedeixo, tu, això és massa problema, el de ser president de la Generalitat. Què et sembla? No. La taula de diàleg, que és un fracàs evident. Pam, taula de diàleg. Tampoc. Podries posar, em penedeixo de forma civilina, anar-li traient pes a l'1 d'octubre, quan en teoria era un referèndum vinculant per la independència. Això jo crec que quedaria collonut aquí. Sí, però necessitaria una pàgina més gran. No, perquè tu tens la lletra petita. Per posar-me això. Per on poden anar els tiros? Home, jo crec que amb les inversions del 36% de l'Estat, algú hem de corregir. No l'Estat, eh? Nosaltres. Ah, què vols dir, apretar més? O no votar alguna cosa. Ojo, que tenim exclusiva. No votar què? Ja ho veuràs, a veure si crema o no. Que m'estàs dient que te'n penedeixes d'haver contribuït a la investidura de Pedro Sánchez? No estic dient una això. Una mica, no com estàs dient? No estic dient això. Com la reacció sigui exigir, bla, bla, bla... Hosti, portes tota la legislatura exigint. Pedro, és que Pere, hem de ser molt exigents. Ja, si... però no funciona allò d'exigir prou. Has de posar una mica... Podem exigir amb mala llet. Amb mala llet. Però al final és exigir. Hi ha gent que diu que te'n falta tu, de mala llet. Bueno, de vegades me n'ensurt. Sí, però la gent no ho veu, això. Els independentistes, potser n'hi ha uns que voldrien un president una mica més beligerant amb Espanya. Al final tampoc serviria de res. Però de cara al públic... Tu mateix has fet la volta, sí, em sembla, eh? Sí, sí, sí. Saps de què et podries penedir? De no haver evitat que la Generalitat es presentés com a acusació contra manifestants independentistes... Però si hem anat retirant acusacions, les hem baixat. Però ja hi éreu, tu. No, però un moment. Meditat, allà. Hòstia, allò va quedar fatal. No. Vale. S'han retirat acusacions, se n'han reduït, hi ha alguns que s'han corregit, hi ha hagut un canvi evident. També m'hi podries posar aquí, si vols, com una mena de postdata. Quin any, més o menys, creus que Catalunya serà independent, allà? 2040. Això de les dates és fotut, eh? Tu creus que la veuràs, tu? Important, sí. Sí? Fins i tot tu. No, jo no, que fumo molt, Pere. Bueno, cuida't una mica, llavors. Ja. Jo deixo de fumar i tu comences a... Més que gestos, avenços. Marcar avenços. Fora taula de diàleg, no? No. Però tu, durant les municipals, això de la taula de diàleg et molestarà. Tindràs alcaldes indepes que estaran allà fent campanya... I la gent els anirà dient... Sí, sí, però la taula de diàleg... Jo la conec molt, la gent, Pere. Que us diuen botiflers i tot això, vosaltres, ni cas, eh? Mira, n'hi ha que porten 30 anys dient-m'ho. Ah, sí? Que... Fa 30 anys eres un tio, tu. Aquell cartell d'Espanya ens roba. Ui, me l'han recordat, eh? Home, tu ho diràs, com ho vegin els socialistes. Jo ja ho hem vist. Ja ho hem vist? Sí. Doncs és per això que no funciona la taula de diàleg, que saben que en el fons ets indepes. En el fons i per sobre, eh? Doncs no ho demostres gaire últimament. Home, sí, no passa res. Tu estàs a les coses de la gestió del dia a dia, que també és important. No et radicalitzaràs, eh? Que no, Pere? No ho aconseguiré jo, ara, que et radicalitzis ara. Crec que tu no aconseguiràs que canviï l'oposició. No, ni un paper terra. Si cau un paper terra, doncs... El recollim. Exacte. El recollim. Mira, això és una gran metàfora. Hi ha una dita que diu, on no hi ha sang, no s'hi fan botifarres. Bueno, això és per fer botifarra negra. I la més bona. I s'ha de menjar ràpid. Això es fa molt bé.
Hi ha un nivell, metafòric, Un nivell metafòric, no ho sé. M'ho estic imaginant jo tot, no? Sí, i després pensaré, dic, no sé què... Que... No. Ha entès alguna cosa? Aquest, això és el que busco. Ah. Això és el que busco. President de la Generalitat fent autocrítica. No s'havia vist mai. La primera vegada. Jo no vull veure, No m'ho ensenyis. L'has de plegar, plega'l, has de fer dos plecs. Molt bé. I ara jo me'l guardo, el boli també, me'l puc quedar. Molt bé. Bueno, mira, tu pots endur el record. Aquesta merda em donaràs de record, Pere. Escolta'm... M'he fixat que no hi ha la bandera espanyola allà. Com és que passem de Catalunya a Europa? Ja està bé així, directament, com ha de ser. La trobes a faltar? Home, sí. Això sí que és una novetat, que la trobis a faltar. Has cremat alguna vegada una bandera espanyola? T'ho recomano. Això m'ho trobaran al Parlament. Ai, però si ho he dit jo. No, ja veuràs. No, no li dieu res a en Pere. He sigut jo. Pere, espero que seriosament hagis fet autocrítica, Espero no decebre'm. Estic amenaçant el president de la Generalitat amb el dit. Caic bé, Pere. Depèn del dia. Tu a mi també.